Són les 9:06. Molt bon dia. Tot el que passa a Palafrugell a l'esmorzar de Ràdio Palafrugell. Bon dia, com esteu? És dimecres 26 de febrer del 2025, dia amb sol però fred, Si heu sortit de casa haureu vist que fa força fred. Abrigueu-vos, perquè jo personalment no he sortit de casa amb l'abric que necessitava pel dia que fa. Notícies del dia. Avui donarem tots els detalls d'aquesta operació que us avançàvem ahir al matí, que es va dur a terme a diversos carrers de Palafrugell, operació antidroga conjunta entre la Guàrdia Civil i la policia local, 14 persones implicades, 9 de les quals s'han detingut, fins a més de 2 quilos de marihuana intervinguts, 1,5 quilos de xix. Donarem tots els detalls d'aquesta operació conjunta. També parlarem del que ens va explicar ahir en Josep Ferrés, portaveu de Palafrugell en Comú Podem, aquí a l'esmorzar de Ràdio Palafrugell. Josep Ferrés demana convertir blocs abandonats en futurs habitatges accessibles i defensa que l'Ajuntament ha d'actuar per garantir habitatge social i evitar que els pisos buits acabin en mans de grans propietaris. Explicarem també que el Consell Comarcal del Baix Empordà ha aprovat el nou reglament de gestió dels residus municipals. El text recull la normativa que ha de seguir el servei tant pel que fa a l'empresa de recollida com a les persones usuàries. Explicarem també que Pau Vallvé tancarà el Festival Ítaca 2025 a la platja del Polvo de Calella. L'escenari acull el concert de tancament des de la segona edició del festival. I per tant, és el tancament del Festival Ítaca, l'inici de l'estiu també a Palafrugell, perquè són els concerts que es fan a l'escenari de la Cantada de Veneres de Calella. I el Club Hoquei Palafrugell ha perdut aquest cap de setmana contra el líder, el Reus Reportiu Virgínia. Explicarem la valoració que feia del partit la gent de l'hoquei en declaracions al Palesport d'en Rafael Corbí. I explicarem també que avui, per celebrar el Carnestoltes, que és tots aquests dies, a la Biblioteca de Palafrugell es fa un taller de Carnestoltes per a totes les famílies. I avui a l'esmorzar, com cada setmana, ens acompanyarà l'Àngel Roure Massaneda, trencant silencis dia a dia. L'esmorzar de Ràdio Palafrugell. Cada dia a les 9 del matí al 107.8 FM i a radiopalafrugell.cat. Tecomac, venda i reparació de maquinària de jardineria, de l'horta, forestal i robots tallagespa. Carrer Sant Pere 57 de Palafrugell. Petrolis Costa Brava, telèfon 972 30 18 05. La solució més fàcil i ràpida per tenir gasoil a casa seva i a l'instant. Recordi, quan necessiti gasoil per a la seva calefacció, posis en contacte amb Petrolis Costa Brava, a la mateixa gasolinera de Regencós. Telèfon 972 30 18 05. 972 30 18 05. Busques feina? Doncs t'interessa la jornada d'oportunitats laborals que tindrà lloc el dijous 6 de març a la Bòbila de Palafrugell. Hi haurà més de 250 vacants. Consulta totes les ofertes a promocioeconòmica.palafrugell.cat. Comprova que compleixes els requisits i inscriu-te a les ofertes que t'interessin abans del 2 de març. Tota la informació a promocioeconòmica.palafrugell.cat. Ràdio Palafrugell. L'esmorzar de Ràdio Palafrugell. Repassem l'actualitat de casa nostra, l'analitzem i reflexionem. I una de les notícies destacades de les últimes hores és aquesta operació conjunta de la Guàrdia Civil amb la policia local en què s'ha desmantellat una organització criminal dedicada al tràfic de drogues. L'operació ha acabat amb 9 persones detingudes i 5 més investigades per presumptes delictes de tràfic de drogues, blanqueig de capitals i pertinença a grup criminal. Els agents han intervingut 2,3 quilos de marihuana, 1,2 quilos de xix, 51 grams d'MDMA en cristall i 25 grams de cocaïna, a més de 7.000 euros en efectiu. També s'han bloquejat 11 comptes bancaris i s'han confiscat 6 vehicles durant els registres efectuats en 6 domicilis i 2 locals del municipi. Aquesta operació es va fer ahir, just a aquesta hora, ara fa 24 hores, però va començar a finals de l'any passat, quan es van detectar punts de venda de droga a Palafrugell. A partir d'aquí, els agents van començar una sèrie de vigilàncies i van obtenir indicis suficients per sol·licitar a l'autoritat judicial les entrades i escorcolls. L'operació va comptar amb el suport de tecnologia avançada, com un
un dron, així com unitats canines especialitzades en detecció de drogues, armes i diners. Els detinguts han passat a disposició del jutjat d'instrucció de la Bisbal, mentre que la investigació continua oberta i ara mateix no es descarten noves detencions. Palafrugell en Comú Podem reclama una acció decidida per part de l'Ajuntament per afrontar la manca d'habitatge assequible. Segons el portaveu del partit, Josep Ferrés, el municipi ha de fer ús d'eines urbanístiques disponibles per transformar els blocs abandonats en habitatges assequibles. Demana modificar el planejament i convertir blocs abandonats en futurs habitatges assequibles. Ho deia en una entrevista a l'Esmorzar de Ràdio Palafrugell. Subratllava que, clar, el poble té molts edificis inacabats o abandonats arran de la crisi del totxo i que la millor manera d'abordar la manca d'habitatge és recuperar aquestes estructures abans de plantejar-se construir nous immobles. D'equipaments i dotar-los d'un ús que només sigui possible l'habitatge dotacional, l'habitatge assequible. És a dir, l'Ajuntament ha de modificar el seu planejament urbanístic i fer que convertir tots aquests blocs que estan escampats al voltant de Palafrugell en futurs habitatges dotacionals o assequibles. El portaveu també ha alertat sobre el risc que aquests edificis, per exemple, els de la Sareb, el Banc Dolent, passin a mans privades quan es dissolgui la Sareb. Perquè, si no, els que són propietaris d'aquests edificis, la gran majoria bancs, tard o d'hora, o quan es dissolgui la Sareb, principalment, que serà ben aviat, tot això passarà a mans privades i serà com si no hagués passat res. Tot, és a dir, l'Estat haurà posat molts milions en el Banc Dolent, en la Sareb, i de tot això no en recuperarem res, si no som capaços nosaltres d'utilitzar les eines d'urbanisme. La proposta de Josep Ferrés és que es zonifiqui en el planejament i es declari que zones concretes tenen ús dotacional perquè aquests habitatges es destinin al lloguer assequible. Per tant, Ferrés proposa que l'Ajuntament actuï com a propietari del sòl i gestioni directament el lloguer d'aquests habitatges, assegurant-ne els preus assequibles. A més, aposta per implicar empreses locals en la rehabilitació d'aquests blocs, evitant que grans constructores s'enduguin els beneficis sense deixar cap impacte positiu a la zona. Si l'Ajuntament encarrega amb una empresa que es dediqui a construir habitatge social, suposant que n'hi hagi alguna que s'interessi per fer habitatge social a Palafrugell, seran empreses que contractaran altres empreses exteriors, amb els seus treballadors que vindran de fora, faran l'edifici, se n'aniran i aquí no ha quedat res. En canvi, si és l'Ajuntament el que aconsegueix els edificis per rehabilitar, sí que podrà posar a concurs amb les empreses locals la rehabilitació d'aquests edificis i, per tant, posar en marxa una economia circular de proximitat. A la banda de l'habitatge, en Ferrés també van parlar de la necessitat de fomentar la mobilitat sostenible al municipi. Defensava que tots els carrers de Palafrugell han de ser considerats carrils bici i això ha de permetre la circulació en doble sentit per afavorir l'ús de bicicletes. A més, també posava sobre la taula la necessitat de revisar i consolidar els canvis urbanístics provisionals que s'han aplicat en alguns municipis, en alguns punts del municipi. Apuntava elements com pilones o altres mesures tàctiques que ara caldria planificar de manera més estructurada. Resoldre aquest urbanisme tàctic que s'ha anat fent últimament, no? De posar bastonets en certes zones dels carrers, com per exemple un cas escandalós que fa molts anys que hi és, que és a la cruïlla del carrer Bailén, carrer Lluís Companys, carrer del Vilar. Allò sembla un càrting i precisament està just a la sortida de l'estació d'autobusos, precisament amb un aparcament de bicicletes que mai de la vida ha funcionat, i tot allò realment val la pena, ja és hora de que es consolidi i es facin unes voreres correctes, uns enjardinaments, es retirin els 4 cotxes que hi ha mal aparcats. Ferrés també abordava la situació del xalet del Golfet, un cas que acumula 2 anys de retras en l'execució d'una sentència que obliga a enderrocar els murs de l'edifici. El portaveu de Palafrugell, en Comú Podem, considera que la inacció de l'Ajuntament, diu, ha allargat innecessàriament el procés i dona la raó a les protestes de SOS Costa Brava. Segons explica, la sentència obliga no només a retirar els murs, sinó també a modificar el terreny per complir amb la normativa urbanística. S'ha de dir que el xalet només podia ser de planta baixa i un pis. I precisament per això aquests murs no fan altra cosa que aguantar una alçada excessiva d'aquest xalet.
Si s'enderroquen els murs, per enderrocar aquests murs, primer de tot s'han de buidar les terres que s'han posat darrere dels murs. Per buidar aquestes terres s'ha d'entrar dintre del xalet i fer-ho des del xalet i carregar-se tot el jardí del xalet. Això com a mínim. I després has d'enderrocar els murs fins a la cota que digui la normativa. Això és el que explicava en Josep Ferrés, portaveu de Palafrugell en Comú Podem. Podeu recuperar tota l'entrevista a la nostra pàgina web a radiopalafrugell.cat. ASB Motor, gestió de vendes i vehicles d'ocasió. Més de 100 cotxes en estoc. Carrer Picasso 50, cantonada carrer Barris i Buixó de Palafrugell. ASB Motor. Vols posar parquet a casa? O potser la vols pintar per donar-li un aire més alegre? Entra a fesmes.com i descarrega't el nostre catàleg de projectes. O vine a les nostres botigues i trobaràs moltes opcions en parquets, pintures i el que et cal per fer-ho tu mateix. D'ençà que vaig anar a Fes Més, llueixo Casa Nova. A Fes Més, fes-ho a mida. L'esmorzar de Ràdio Palafrugell, al 107.8 FM i a radiopalafrugell.cat. El Consell Comarcal del Baix Empordà ha aprovat el nou reglament de gestió integral dels residus municipals que recull la normativa que ha de seguir el servei tant pel que fa a l'empresa de recollida com a les persones usuàries. Després d'aquesta validació ara es podran presentar al·legacions al document per modificar-ne el contingut, si és el cas. La presidenta del Consell Comarcal, Glòria Marullo, explica aquesta aprovació als micròfons de Ràdio Palafrugell. Té com a objectiu establir unes normes per la gestió integral dels residus als municipis de la comarca. Es basa en unes directrius europees, estatals i autonòmiques sobre economia circular i gestió de residus. Els principals punts és la prevenció, reduir la generació de residus, reutilització, reciclatge i la responsabilitat del productor, que les empreses i comerços han de gestionar els residus que generen. I tenim diferents modalitats de recollida, com seria el porta a porta, les àrees tancades, les deixalleries i el compostatge domèstic. Després també hi ha obligacions, es posen com obligacions als ciutadans i a les empreses, que és separar correctament els residus, mantenir nets els contenidors, i els comerços han de demostrar una correcta gestió d'aquests residus. També estableix un règim sancionador per les infraccions greus i molt greus, i després també tenim els beneficis o el que serien els incentius, que és les possibilitats de bonificacions fiscals i a través d'un control i una identificació electrònica per garantir aquesta gestió eficient. El reglament establert per Consell Comarcal per la generació de residus municipals es fonamenta en diverses directrius de la Unió Europea i la legislació nacional i també catalana. Aquesta normativa té com a objectiu fomentar la prevenció de la generació de residus, així com la recollida selectiva, el reciclatge i la valoració de residus per garantir la màxima protecció ambiental i salut pública. Es redefineixen les diverses modalitats de recollida selectiva, la vigilància i inspecció i l'ús eficient dels recursos. I Pau Vallvé tancarà l'Ítaca 2025 a la platja del Porbó de Calella de Palafrugell. Ahir es va fer la presentació d'aquest Ítaca Calella, un concert que tindrà lloc el diumenge 6 de juliol al vespre en el marc de la Cantada de Veneres, en l'escenari de la Cantada. Serà l'endemà de la Cantada de Veneres. N'ha parlat en Fran Arnau, el director del festival. Doncs enguany fem la 12a edició del Festival Ítaca aquí a Calella de Palafrugell, a l'escenari de la platja de Porbó, i vindrà en Pau Vallvé a presentar-nos el seu últim disc, el 18è disc, una carrera bastant llarga amb Agarofília. Presentarà aquest disc que es presentarà per primera vegada dins del Festival Ítaca. Arnau assegura que l'escenari de les Havaneres és un dels millors de la Costa Brava.
Serà l'endemà de la cantada, serem els que reciclen l'escenari de la cantada de les Havaneres el diumenge i sí, molt contents, un vespre més xulo, que jo crec que és un dels millors escenaris de la Costa Brava. Bueno, el que dèiem, venim de la part tradicional, no?, amb les Havaneres i tot, i llavors aprofitem l'escenari per aportar un altre tipus d'artista, un altre tipus de música, en aquest cas més no sé si dir-ho friki o més alternatiu d'alguna manera, amb una proposta de rock i de pop que és diferent a lo que sentirem el dissabte, no? El concert, com dèiem, es va presentar ahir amb la presència de la regidora de Cultura, Andrea Albizu, el director del festival, Fran Arnau, i la cap de promoció econòmica de l'Ajuntament de Palafrugell, Sílvia Belenya, que explicava que l'objectiu del concert és fer un cap de setmana complet. Des del 2013 que col·laborem a Ítaca, i la idea era que, ja que tenim muntada una infraestructura com la que tenim per la cantada d'Havaneres, que és el primer dissabte de juliol, doncs per poder aprofitar tot això que teníem ja a punt, doncs el diumenge teníem el cap de portar algun espectacle, complís també l'aforament del recinte del Portbou i que a més fes venir gent a Calella. Aquest concert forma part de la programació de la 13a edició del Festival Ítaca, en què cada any porten a diferents punts de la Costa Brava una selecció de concerts en espais singulars. Continuem amb cultura, activitats culturals d'avui. Avui la Biblioteca de Palafrugell acull un taller creatiu de carnestoltes per infants. Una activitat que és gratuïta, que començarà a 5:45 de la tarda a la sala polivalent de la biblioteca i que durarà 1 hora. El taller està dirigit a nens i nenes a partir de 5 anys i oferirà materials i idees per crear disfresses i complements de manera original i divertida. Les places són limitades, per la qual cosa cal demanar inscripció prèvia. Les famílies interessades poden apuntar-se trucant a la biblioteca o enviant un correu electrònic també a la Biblioteca de Palafrugell. Ara de seguida parlem dels esports. I sobretot de l'hoquei. Tens un habitatge a Palafrugell per rehabilitar-lo? L'Ajuntament de Palafrugell ha obert una convocatòria de subvencions per rehabilitar habitatges. Són ajudes per millorar la seguretat, l'accessibilitat, l'eficiència energètica i l'higiene, entre d'altres. Les poden demanar les persones propietàries i llogateres. Hi ha 2 línies de subvencions. Una, per rehabilitar habitatges i destinar-los a la borsa de lloguer social, que, entre d'altres, et garanteix el cobrament del lloguer, les assegurances i el tracte de confiança de l'Oficina Municipal d'Habitatge de Palafrugell. La subvenció garanteix el 100% de la inversió fins a un màxim de 8.000 euros. La segona és per a propietaris i llogaters que rehabilitin el seu habitatge per a ús propi. La subvenció cobreix el 50% de les obres amb un màxim de 6.000 euros. Les subvencions es poden demanar en línia o presencialment a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà o a l'Oficina Municipal d'Habitatge. El termini màxim és el 31 de març. Per a més informació, podeu consultar tots els detalls de la convocatòria al web palafrugell.cat. El Club Hoquei Palafrugell ha perdut aquest cap de setmana contra el líder de l'Hoquei Lliga Plata Sud, el Reus Deportiu Virgínies, però tot i no puntuar, l'entrenador, l'Andreu Graupera, ens explicava al Palesport d'en Rafael Corbí que el partit va anar molt bé i que van posar en pràctica tot el que havien estat entrenant sobre el possible joc dels Reus. Ho explicava, com dèiem, en el Palesport. De fet, també ens explicava que en Pol Cabré del Reus va estrenar el marcador al primer minut i mig, però al desè del partit, l'Àlex Torres del Palafrugell va igualar el marcador. Vam mantindre un bon joc, tan defensiu, amb tot allò que havíem estat veient que posava en pràctica el Reus, sobretot amb la problemàtica o amb el fet d'un bloc central que fan de 2, d'una combinació de 2, que ens va portar, la veritat és que ens va portar la primera part a situacions no desitjades, però bueno, això ho vam resoldre a la segona part. Tot i això, els reusencs van dur el 2-1 a un minut del descans per part de Roger Fargas. Graupera considera que va ser un penal aquesta acció. Jo crec personalment que en Biel li fan un penal molt clar i aquella contra que desplega el Reus acaba amb una segona opció gol. A la segona meitat, els reusencs van arribar fins a l'avantatge de 4-1 amb gols de Carles Casas en 2 minuts de diferència. Amb 2 accions importants i això ens porta que, bueno, almenys fins al final del partit estem al 4-3 i ens porta a competir-ho fins al final, no? Llàstima de no haver finalitzat aquesta remuntada. Tot i això, Gerard Pujol i Tim Borrell van mantenir l'esperança i la possibilitat d'arribar a empatar. I
I bé, la setmana que ve a seguir, la setmana que ve descansem, juguem l'altra setmana amb el Ribes i a seguir. Doncs sí, esperem, perquè la setmana que ve juguen, aquesta setmana no, la que ve juguen el 8 de març a les 5 de la tarda contra l'Hoquei Ribes, el segon classificat amb 30 punts, la mateixa puntuació que el Reus. Dissabte aquest equip va guanyar el Barça Atlètic per 4-1 i a la primera volta els palafrugellencs van perdre per 5-3. Nosaltres tornem de seguida i trencarem silencis dia a dia amb l'Àngel Roura Massaneda. Benet Pibernat, distribuïdor de gasoil per a calefacció a domicili. Telèfon 972 30 02 21. Aïllaments Jusgon, aplicació certificada d'escuma de poliuretà amb més de 20 anys d'experiència. Truqui a Aïllaments Jusgon. Telèfon 972 30 30 44. Disposem de grua pròpia i també oferim servei de pintura en general. Demani'ns pressupost sense compromís. Ens ajustem a les seves necessitats. Aïllaments Jusgon. Més informació i trajectòria al 972 30 30 44 o a jusgon.com. Necessites canviar el teu frigorífic? Vols una rentadora de baix consum? Corbí Electrodomèstic. Tenim una exposició de més de 400 metres quadrats amb un servei d'entrega dels teus productes en 24 hores. Obert de 9 a 9 de la nit. No tanquem al migdia. I diumenges i festius de 10 a 2 del migdia. Corbí Electrodomèstics. Carrer Mestre Sagrera 9 de Palafrugell. Torna la garoinada Palafrugell. 10 restaurants us han preparat un menú especial amb garoines i cuina empordanesa. Combineu-lo amb nits d'hotel i visites culturals. Informeu-vos en el 972 300 228 o bé a garoinada.cat. Les garoines als restaurants de la Garoinada. Fins al 31 de març a Palafrugell. Benvinguda a Trenquem Silencis dia a dia a Ràdio Palafrugell, de la mà de qui us parla, l'Àngel Roura Massaneda. Trenquem silencis dia a dia sí, perquè volem seguir treballant per una major consciència sobre comportaments masclistes i la importància de la lluita feminista per una societat més igualitària i més humana. Continuem avui parlant de cultura del simulacre. Si bé la setmana passada ens vàrem centrar en dissimular, avui ho fem amb simular. Com es du a terme? Doncs a través de 3 mecanismes que són 1, el silenci, 2, fer com si no, i 3, la violència simbòlica. Comencem per el silenci. El silenci és el mandat patriarcal per excel·lència, ens diu Núria Varela. Durant segles es va prohibir expressament tenir coneixement, llegir, escriure, crear, parlar en públic. Tenim exemples de dones que han estat assassinades, Olim de Gouvios, per exemple, anar a la guillotina per fer la declaració dels drets de la dona i la ciutadania, en plena Revolució Francesa. Malgrat els lemes d'aquesta revolució, la llibertat, la igualtat i la fraternitat, aquesta deixava les dones en una segona fila de ciutadania. Dones que han intentat matar, assassinar, com ara Malala, la nena pakistanesa, que als 12 anys els talibans la van disparar per fer difusió per xarxes, sota un pseudònim, això sí, de la por que viuen les dones i nenes en aquell territori. Per sort sobrevisqué i 2 anys més tard es va acabar convertint en el primer Premi Nobel de la Pau de més jove. Sense arribar a l'assassinat, l'exclusió de la pertinença a un organisme o un col·lectiu pel fet de ser dona és un altre exemple. Tenim exemples, per exemple, la RAE, que ha exclòs a Emilia Pardo Bazán, a Maria Moliner, i que no hi ha altre motiu que la resistència d'aquesta entitat a incorporar dones. No en té la RAE l'exclusiva, per suposat que consti. Fem un salt cronològic. Ana Orantes, el 1997, exposa en públic la violència masclista patida durant anys a mans del seu marit i pare dels fills, i en pocs dies és assassinada, ella i els fills. El passat 4 de febrer, a Màlaga, Lina, de 48 anys, denuncia el pare dels seus fills i en menys d'una setmana és assassinada per aquest. Està clar que el silenci ve imposat en moltes direccions. Bé perquè callis i no parlis, o si parles ja se't farà callar d'una altra manera. Aquest és el pes, la pressió i la por que estableix el silenci. Un altre mecanisme, fer com si no, és a dir, com si no existissin les dones. La ceguesa de gènere provoca la invisibilització tant de la història de les dones com de les dones en la història, tant del subjecte polític dona com de les dones com a subjectes polítics. El vel de la igualtat vol legitimar el patriarcat i, per tant, deslegitimar la lluita per la igualtat. El vel del silenci deslegitima encara més, ja que nega la desigualtat per omissió.
Aquest fer com si no existissin les dones, s'argumenta i s'escriuen informes, llibres, anàlisis, etc., on no hi apareixen dones. Exemples. Stephen Hessel, el 2010, va escriure Indignaos, un pròleg fet per José Luis San Pedro, l'any 2011. Un llibre, aquest, el de Stephen Hessel, Indignaos, de 50 pàgines, en el que expressa què ens estem jugant com a societat. No? És un al·legat contra la indiferència i a favor d'una insurrecció pacífica, no? Amb una bona argumentació ètica i política al darrere. Doncs bé, aquest mateix Hessel enumerà una llista extensa de lluites, indignacions i causes per les que val la pena lluitar i que van malament i que és necessari i urgent canviar. Doncs amb tot això no dedica ni una sola línia a la desigualtat entre homes i dones, ni una sola paraula sobre violència de gènere. Un altre autor filòsof, Byung-Chul Han, considerat una de les veus filosòfiques més innovadores i potents, ens parla de la societat del cansament. En la seva teoria classifica els individus en subjectes de rendiment i subjectes d'obediència, com si fos un terme neutre. I en cap moment del seu estudi hi ha cap al·lusió al món de les cures. Vaja, com que no existeix. Per tant, tampoc existeix qui està al càrrec d'aquestes cures. I sabem que en un percentatge altíssim és a càrrec de les dones. De nou, ceguesa de gènere. Com si no existissin. Zygmunt Bauman diu que la convivència amb les altres persones ha estat un problema continu de la societat occidental. Aquest sociòleg diu que les principals estratègies utilitzades que dificulten aquesta convivència han estat 3 i que són les següents. 1. La separació de l'altre excloent-lo o excloent-la. 2. L'assimilació de l'altre, és a dir, que l'altre s'integri a tu i per tant es despulli de la seva essència, de qui és. I 3. La invisibilització de l'altre, que desapareix del mapa mental, és a dir, que ja com si no existís. Doncs bé, és fàcil adonar-se que aquests 3 mecanismes, aquestes 3 estratègies que anomena Zygmunt Bauman, les dones les hem patit o les estem patint al llarg de la història. Tercer element de dissimular, de simular, que és el que parlem avui. El tercer element, hem dit el silenci, hem dit el com si no, i ara parlem de la violència simbòlica. Aquest pes de l'imaginari col·lectiu. L'autora pregunta, què fem amb tant geni, tan savi, tan revolucionari que aconsegueix l'aplaudiment social mentre trepitja els drets de les dones? I aquesta frase és molt, però que molt bona. La podem aplicar a l'actualitat de l'estat espanyol. Tenim uns quants en plural individus que, tot i el seu geni, entre cometes, saviesa, expertesa, etc., siguin més d'esquerres o més de dretes, és igual, continuen sent ben considerats malgrat trepitjar els drets de les dones, malgrat tenir un comportament reprovable per no afegir-hi delictiu. I encara es diu llàstima, molt bon polític, molt bon economista, molt bon no sé què, és a dir, que si trepitja les dones cap problema. És una llàstima perquè era molt bon professional que hagi trepitjat o que estigui maltractant o abusant, etc. de les dones, això no és un problema. Nancy Fraser diu que en el món no existeix només la injustícia econòmica, que contribueix al sotmetiment de les dones, sinó també la simbòlica. La dominació cultural reemplaça l'explotació com a injustícia fonamental. I això significa que la justícia requereix alhora redistribució i reconeixement. I fins aquí els 3 mecanismes de simular, silenci, com si no, i violència simbòlica. Fins aquí. Sabeu que ens veiem la setmana que ve aquí a Ràdio Palafrugell de Trenquem Silencis dia a dia amb Àngel Roura Massaneda. Molt bona setmana. Moltes gràcies, Àngel Roura Massaneda, Trencant Silencis dia a dia. Podeu recuperar aquesta secció i totes les altres. Ja en portem 53 des de l'any passat amb l'Àngel Roura Massaneda. De fet, ara farà un any, perquè si es toca a una cada setmana, calculem que sí, 52 setmanes, ja des d'ara fa un any, Àngel Roura Massaneda, Trencant Silencis dia a dia, cada setmana a l'esmorzar de Ràdio Palafrugell. Nosaltres tornem demà a l'esmorzar a partir de les 9 del matí. Va, que vagi molt bé, tingueu molt bon dia. Adéu. Ràdio Palafrugell. Ràdio Palafrugell. Hi trobaràs l'actualitat del costat de casa i la música que més et sorprendrà i t'enganxarà. Al 107.8 FM i a radiopalafrugell.cat.